Haurem d'anar per sota? Pues au, canvia'l. On és una obra d'art? L'obra d'art la deixes aquí sobre i agafes una altra. Sí, aquí mateix. Oye, filla, que tinc un otro poquito. Vinc, No, sitio. vinc, vinc. Això no. Aquí ja no podem passar, és que fareu una... No podrem passar. Jo faré una línia aquí. Així, per sota. Oh, que difícil m'ho fas. Ni per sobre, cuidado que tens els altres. Ah, així, molt bé. Aviam, molt bé, sí senyor. Ara aquí faré, filla. Ara faràs un per aquí? Ai. Que super. No podrà entrar ningú. Ningú. Ens quedarem aquí. Tota la vida. Ah, Però si no, no podrem menjar. oi, però ens hauran de portar el menjar, no? No, perquè si no pot entrar ningú. Ah, però per la finestra, potser podem obrir les finestres. Ell ho pot. Algú em deixa passar. I podem menjar. Podem menjar. És una tassa i petit. I com podrem menjar? Amb bunyols d'aire menjarem. Una fer pipí. Sí, podrà sortir.